L'organització, principalment... Aquest dilluns al vespre es va presentar Aigua Freda la 18a edició de la cursa de muntanya de la Vall del Congost, una prova que enguany debutarà com a Copa d'Espanya i amb la vista posada a convertir-se en els pròxims anys en Copa del Món. Precisament enguany, la cursa entrarà a la majoria d'edat sent la primera prova de la Copa d'Espanya i amb noms de talla mundial. Tot i que, finalment, Kilian Jornet no podrà competir a Aigua Freda, la cursa comptarà amb un cartell de luxe. Tenim la Núria Picas, que tots sabeu que és la campiona del món d'ultratrails i curses de muntanya, i el Luis Alberto Hernando, que bueno, per mi és com el Kilian Jornet. Si seguiu una mica, doncs, Luis Alberto Hernando va guanyar l'any passat l'última edició de Cabells del Vent, la Transvulcània va arribar enganxat al Kilian, i inclús hi ha una prova, em sembla, d'Itàlia, que van arribar els dos de la mà, però bueno, estaven al segon i van entrar junts, vull dir que els dos van arribar primers. El grup d'atletes del Congost, organitzadors d'aquesta cursa que compten dos recorreguts, el de mitja marató i el de marató, han hagut de variar lleugerament el circuit per adaptar-lo a les exigències de la Copa d'Espanya. Trobàvem que hi havia al principi molta congestió a l'entrada al primer corriol, no? Llavors doncs, hem volgut estirar una mica i això, farem 2,5 km de pla per mirar de descongestionar l'entrada al primer corriol. I l'altra part, doncs, és el que deia abans, que clar, eren 44 quilòmetres quasi bé, que per nosaltres en muntanya tampoc és tan important com si fas una marató d'asfalt. Però bueno, vam voler això, no? Doncs ajustar-nos una mica a les distàncies oficials i ja pensant en un futur amb el de la Copa del Món, i llavors per això van dir ja que fem Copa d'Espanya, doncs ja ens ajustem i així si l'any següent optem a Copa del Món doncs ja tindrem la distància aquesta oficial. El proper 16 de març, Aigua Freda obrirà el foc de la Copa d'Espanya. La seguiran 4 proves més, a Màlaga, Lleida, Guipúzcoa i Lanzarote. Tot un aparador pel municipi i l'entorn de la Vall del Congost. Primera, dona a conèixer el nostre poble. I segona, no ens hem d'enganyar, porta doncs, una riquesa econòmica. Hi ha feina pels restaurants, pels bars, per les botigues. I també ajuda aquell projecte que tenim de recuperar, diguem, l'Aigua Freda turística d'altres èpoques.